Pues, home, per a mi el premi significa una alegria, no? Perquè sempre que te reconeguen el teu treball de tants anys, discos i concerts i tal, és d'agrair, content. Continua, o sigui, és tot el que vulguis, esplayar-te. Si vols parlar una mica de la teua carrera... Bueno, sí, jo he tingut una carrera un poc accidentada, perquè vaig començar molt jovenet, encara en l'antifranquisme. En aquell moment, en l'any 74, vaig guanyar el Premi de Noves Veus de Sabadell. Allò me va donar una certa notorietat. Vaig estar funcionant molt bé fins a l'any 77, des del 73 al 77, i coincidint amb l'aprovació de la Constitució espanyola, vaig tenir la intuïció, probablement la meva vocació sociològica me va ajudar, vaig tenir la intuïció que s'havia acabat i que els cantautors mos anaven a ignorar i mos anaven a matxacar. I aleshores, com havia acabat la carrera en aquest moment, vaig començar a fer classes i ho vaig abandonar completament. I al cap de molts anys, una cosa curiosa, Freud diria que és el retorn d'allò reprimit, me va tornar a vindre la nostàlgia de la música, vaig m'emprendre altra vegada a tocar i tal, i en el segle XXI he fet 9 discos, molts concerts, i molt bé. M'ha perjudicat especialment la política, perquè, clar, jo quan he tingut responsabilitats polítiques, jo he sigut membre del Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana primer, contra el PP, claríssimament, i després vaig estar també molt implicat en la posta en marxa de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, i quan he tingut un càrrec de responsabilitat jo he deixat completament l'activitat musical, perquè no m'ha paregut bé, diguem-ne, aprofitar la posició per aconseguir concerts i tal, i aleshores no he fet activitat en aquest temps. Això, diguem-ne que m'ha perjudicat realment en la trajectòria artística, però ho dono tot per ben fet i quan vaig deixar ara la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació a finals de l'any 19, vaig posar el turbo i de fet en el 21 vaig fer un disc, en el 22 ne vaig fer un altre i en el 23 en vaig fer un altre i ja m'he quedat un poquet tranquil de tot el que no havia pogut fer.